bon dia. Soc l'Àlex Recasens i avui us ensenyaré un experiment on la Coca-Cola és la protagonista. És una separació de mescles. Per això necessitarem una cassola, una Coca-Cola i una cullera de fusta. Per començar, abocarem la Coca-Cola al foc. Ara encendrem el foc. I quan comencin a sortir bombolles, que seran les del gas, començarem a remoure. Deixem el foc perquè no se'ns cremi. I esperem. Ara que la Coca-Cola s'ha reduït bastant, falta poc perquè es faci caramel. Perdoneu el soroll de la rentadora. Ara el caramel ja s'ha fet i es pot veure perfectament. Repartem la olla i baixem el foc. Ara es pot veure que queda caramel movent amb la cullera. Ara ja podem veure el caramel que porta la Coca-Cola. És més o menys aquest, comparat amb la quantitat que he posat, clar. És bastant enganxifós, això sí. Bé, gràcies i espero que us hagi agradat. Adeu!